T'agrada la robòtica? Vols endinsar-te en el món de la tecnologia? Tens coneixements en la construcció de robots? Apertix és un campionat de robòtica obert i lliure. I aquest any plantegem un nou repte. Volem apropar la robòtica a tothom, independentment de l'edat, el sexe, la condició socioeconòmica o la capacitat acadèmica. Els participants d'Apertix dissenyaran, construiran i programaran un robot que completi una missió ambientada en els ODS de les Nacions Unides. I per fer-ho hem establert diferents categories, amb diferents dificultats en funció de l'edat: júnior, sènior i adult. Podràs escollir com construir el robot segons l'estratègia que consideris més eficient. El programari i el material d'elaboració és totalment lliure. El repte d'aquest any es basa en el tractament d'aigües fluvials a causa del vessament d'una fàbrica. Ens haureu d'ajudar a descontaminar el riu amb els vostres robots de neteja ambiental. Els participants es trobaran en diferents desafiaments i hauran de valorar la millor estratègia per tal d'aconseguir la màxima puntuació. Si t'agrada la robòtica, no et pots perdre Apertix 2025. Per a més informació, visita la web apertix.org.